Jo soc en Marc Pere i vinc aquí a ajudar-vos una miqueta a canviar de xip. A canviar de xip com? Doncs més que res perquè està molt bé fer activitats i tal, però també cal difondre-les. Jo, per exemple, ho he fet en diferents contextos. El meu primer club, el Club d'Escacs La Lira, després als escacs de la Universitat Autònoma de Barcelona i a continuació a l'Ovella Negra, el bar de nit més gran de Barcelona, a Marina justament, i ara doncs el meu club, el Catalunya Escacs Club de Sants. Estem aquí per compartir i a més, a part d'aquests espais on he compartit diferents activitats, també miro de fer algunes col·laboracions amb diferents col·lectius o associacions. I ara, justament, he creat el Chefs Fitur per donar a conèixer qualsevol iniciativa del món dels escacs arreu de Catalunya. Llavors, si em voleu etiquetar, podem col·laborar. I justament hi ha una filosofia que m'agrada moltíssim, que és compartir és créixer. Junts podem guanyar i com ho fem? Guanyant la partida. Així que seguir col·laborant.